El dissabte de matí, les víctimes van organitzar el seu propi homenatge, donat que les administracions que tenen més prop s'han negat a fer-ho. He revisat la seva agenda i no he vist cap cosa que fora més important. Això me porta a una conclusió que, a més, el Partit Popular ha dit de manera oberta, i és que les associacions de víctimes vostès les consideren polititzades. Esta és la història que ja coneguem del llac 42, de l'11 de març, de l'accident del metro, li resultarà molt familiar, del que també ha passat en les residències en Madrid i d'esta marca Partit Popular en què les víctimes sempre estan polititzades perquè es planten cara. La primera pregunta és això. Per què no van anar? I si no li agradava l'acte que van organitzar i no li semblava que després d'un any era el moment de rendir homenatge, per què no l'ha organitzat vostè? Segona pregunta. Quina és la diferència entre les víctimes de l'incendi de Campanar i les víctimes de la Dana? 7 persones més. Molta més negligència, ja li ho dic jo. Però s'ha trobat vostè que té un funeral d'estat, tindrà demà. Vaig a fer una cosa que segurament vostè coincidirà. Pedro Sánchez ha tardat un any en vindre així i no té vergonya ni la coneix, perquè així necessitaven governants en primera línia. Però vostè igual. Necessitem els nostres governants tocant a la gent que li va passar l'aigua pel coll. I vostè tampoc ho ha fet. Podria haver organitzat, però no ho fa perquè vostè sap perfectament que la gestió va ser més que negligent. De fet, va ser mortal, i més en el cas de Mazón. Molt més en el cas de Mazón. Pero a vostè li hem escoltada dir en el mes de gener, gracias Carlos, nuestro presidente de la Generalitat y del partido, que ha sido el primero de los valencianos en bajar al barro y ponerse al frente de la situación. La tercera pregunta es si sustenta esta frase a dia d'avui. Estic segura que si no contestara una altra persona per vostè seria molt més sincera. Mire, Carlos Mazón sap on va baixar? El primer al Ventorro i l'últim en eixir, quan la gent estava en l'aigua al coll. I no sabem encara si el que estava era beguent-se les últimes copes de vi o estava dormint la mona. Això és el que no sabem. I jo el que esperaria de la meva alcaldessa és que li plantara cara a un governant com eixe, i no que portara un any sencer callada i que després utilitzi aquest espai per intentar reprimir a aquest grup que li plantarà cara tantes voltes com vulga a pesar de les seues amenaces. Això que vostè està fent durant tot aquest any és indecent. I ja li ho han dit en diverses ocasions, és ser còmplice directe de la mala gestió d'a més una persona que porta 9 versions ja. Però almenys esperava de vostè que siguera capaç d'apropar-se a les víctimes, de donar-los un espai en una comissió d'investigació, de fer un ple així per a que vingueren a explicar-se. I no, li ho va haver de fer aquest grup, que tinguera almenys el criteri de fer un homenatge. Pensava que en aquest any passaria de veres i no ho ha fet. Però mire, senyora Català, ja sabem que Mazón és un cadàver, però també estem veient perfectament el que està fent vostè. Està portant-se bé per a veure si és en el relat de l'herència i directament li toca el seu puesto. De fet, este matí l'hem perdut de vista unes quantes vegades i teníem alguna porra per així. I aleshores els seus companys de comunicació han pensat que el que van a fer és construir de vostè un perfil de gestora. L'hem escoltat dir, ahir va dir diverses vegades, jo he fet. Estava en el pico i pala, senyora Català, arreglant-ho tot. El seu relat és vostè gestiona i el següent és el de lo hago todo a pulmón, que se li ha posat molt de moda. Jo crec que igual els seus assessors de comunicació no estan molt ben adreçats. I tinc diverses preguntes sobre això. A pulmón, no, senyora Català? Com ha reformat el Col·legi Padre Manjón de la Torre? A pulmón? ¿O ha sido una fundación privada? Pues volem una factura. Com es va netejar el Padre Manjón de la Torre? A pulmón. A pulmón. Pues volem la factura. Perquè per el que sabem i perquè el van veure allí, això ho van netejar les famílies. Però tengo más. La premsa porta un lío perquè vostè diu que ha arreglat el discòbolo a pulmón. Però hem vist que el Villarreal Club de Futbol va posar diners, que la Fundació Trinitat Alfonso també, i fins i tot que hi ha una inversió de París. A pulmón volem les factures, no volem les respostes del seu portaveu. Senyora Català, el seu pulmón està més ple
més ple de mentires i d'ironia i d'una inhumanitat que és terrible, molt més ple que el got del vi del Ventorro de Mazón. Gràcies per la seva